Hola, jo sóc la Marta i benvinguts de nou al meu canal de BookTube. Ja hem passat el mes de maig, això vol dir que l'amenaça de l'estiu està aquí al costat ja. Així que us porto doncs el wrap-up del mes de maig i si Déu vol us portaré el mes que ve, el de juny, si és que no ens hem desfet tots. Però de moment comencem amb els llibres que vaig llegir durant el mes de maig. En primer lloc vaig llegir Canteu, esperits, canteu, de Jasmine Ward, editat per Periscopi, que és un llibre complicat d'explicar, no perquè tingui una trama complicada, de fet té una trama molt simple. És, seguim dues perspectives, hi ha en Jojo, que és un noi mestís, que viu amb els seus avis i que té una relació molt complicada amb la seva mare. I d'altra banda, seguim a la mare, precisament, que està perdudament enamorada del pare dels seus fills, però que dels fills més aviat passa. El pare d'aquests nois està a la presó i ha de sortir. Llavors és quan decideix la mare agafar els seus fills i emportar-se'ls a anar a buscar el pare. D'aquesta manera comença el road trip més tens de la història de la humanitat, amb la mare, els dos fills, una nena petita de la que s'ha de fer càrrec el germà i una companya de feina de la mare, que només pensa en drogar-se, amb una calor intensa que sembla que surt de les pàgines per venir a fer-te suar, i van cap a la presó on està el pare d'aquests nens. En el camí, doncs, els anirem coneixent més profundament i ells es veuran obligats a relacionar-se, una relació que ja us he dit és molt estranya i que no és la relació normal de mare i fill, perquè no estan acostumats a interactuar d'aquesta manera, sinó que d'en Jojo se n'han fet càrrec els seus avis, que és, ell s'emmiralla en el seu avi i s'estima amb bogeria la seva àvia, que està malalta, perquè són realment qui ha cuidat d'aquests nens i qui ha fet de pares. I la mare, en canvi, té una relació molt estranya, quasi sembla una espècie de germana, que una mica tarambana que tenen por ahí. Però una cosa sí que tenen en comú en Jojo i la Leonie, que és la mare, i és que els dos són capaços de veure els fantasmes del passat. Els dos estaran turmentats per fantasmes que tenen algun assumpte doncs, per resoldre. I no us dic res més, el llibre doncs, parla de conflictes de classe, de raça, entre dins d'aquest trauma heretat que pateixen algunes persones per la discriminació a la qual han estat sotmeses. I d'alguna manera, sobretot el fantasma d'en Jojo, l'ajudarà no, a créixer una mica a nivell personal. És un llibre que està escrit amb un llenguatge preciós, que té uns personatges complexos i que té aquest element, aquest punt paranormal, que no és de por, és simplement un element fantàstic que podria portar-nos a parlar d'aquest llibre com un llibre de realisme màgic. I tot i tenir aquestes virtuts que li sé reconèixer, és un llibre que m'ha costat moltíssim d'acabar i que no m'ha acabat de fer el pes. Aquests personatges complexos, per la pròpia complexitat que els feia interessants, a vegades se'm feien insuportables, se'm feien molt desagradables, era molt difícil per mi connectar amb ells, o sigui, jo entenia perfectament per què feien el que feien, però és que no podia estar-hi d'acord, ni podia, d'alguna manera, no em podia acostar a ells. El llenguatge, que és preciós, molt descriptiu, també ha fet que la narració, doncs, s'arrossegués una mica, i els fantasmes li han donat un punt, que jo això, que ho digui jo, té tela, un punt com molt esotèric, bastant intangible, que ha fet que se m'escapés una mica tot de les mans. I em fa bastanta ràbia, perquè ja dic, li reconec unes virtuts que crec que pues, amb mi no han funcionat, però no és un llibre que jo digui, o que pugui considerar que és un mal llibre. Bueno, no sóc jo ningú per dir aquestes coses, però a vegades sí que és un llibre que dius, doncs no em sembla especialment bo. En aquest cas, sí, però és que és un llibre que no ha estat per mi. Després, i precisament perquè se m'havia fet tan feixuga aquesta lectura, vaig voler llegir un llibre d'aquests que t'atrapen completament. Vaig triar a llegir The Drift, de C.J. Tudor, que és una de les meves autores de thriller / misteri de capçalera, i que jo tenia bastant clar que seria difícil que em decebés, perquè fins i tot quan ha tret llibres que potser no m'han agradat tant, sempre m'ha pogut enganxar d'alguna manera. Aquesta autora es caracteritza per donar en els seus thrillers una volta, sempre. Sempre hi ha algun element que fa que siguin únics. I en aquest cas es tracta d'un thriller en un entorn postapocalíptic. Ha passat alguna cosa, hi ha hagut un virus que ha trasbalsat una mica la manera de la qual vivim. Jo sé que molta gent li dius virus en una obra de cultura, literatura, tele i això, i ja els hi fa pal. Us puc dir que no té res a veure amb el Covid, però us aviso per si de cas. I què passa? Seguim tres punts de vista, tres persones que s'han quedat atrapades en un lloc
amb desconeguts, enmig d'una tempesta de neu. Comencem amb la Hannah, que es desperta després d'un accident d'autobús, rodejada de desconeguts, alguns dels quals estan morts, i sembla que estan atrapats dintre de l'autobús. Però sembla ser que no estan atrapats perquè estiguin en aquesta tempesta de neu. Sembla ser que algú s'ha encarregat de que no puguin sortir d'aquest autobús. D'altra banda, tenim la Meg, que queda atrapada també en una tempesta de neu al telefèric, i es desperta allà amb uns desconeguts. Anaven a un lloc, s'havien apuntat com a voluntaris per fer una cosa i s'han despertat allà, sense saber molt bé quan hem pujat. Saben que tots s'han presentat voluntaris per aquesta cosa, però no saben molt bé com han arribat a aquest punt. I hi ha un cadàver dins del telefèric, que probablement algú d'ells hagi matat. I finalment tenim en Carter, que està com en una estació, en un resort així de muntanya, perdut de la mà de Déu, també vivint amb un grup de persones que no confien les unes en les altres i que sembla que estan juntes per necessitat. I aquesta casa on estan és una casa que ha estat molt autònoma fins ara i comencen a fallar les coses, comença a fallar l'electricitat i estan una mica contra el rellotge. A més, hi ha alguna cosa, que no sabem quina és, que tenen a baix al soterrani, que es vol escapar i que és molt important que no s'escapi. Dit això, no us puc dir res més. Ara, si això ja no us crida l'atenció, doncs, oita, la CJ Tudor a prendre pel sac. Però si us crida l'atenció, jo crec que val molt la pena llegir aquest llibre. El meu preferit d'aquesta autora sempre serà L'home de guix, però crec que dels altres que he llegit d'ella podria ser que aquest n'és darrere. És un llibre que t'atrapa des del primer moment. A més, sempre va parlant d'aquests tres punts de vista, no? I van en successió. Et fa Hannah, Meg, Carter, Hannah, Meg, Carter. Llavors és molt fàcil que et tingui atrapat, perquè sempre està passant alguna cosa en un d'ells. A poc a poc anirem intuint com es relacionen aquestes tres perspectives. I una cosa que m'agrada molt de CJ Tudor és que, si bé sí que fa servir girs de guió, i que en tot thriller jo crec que fa falta, no?, que n'hi hagi algun, no recau tota la importància, no?, en donar aquest gir i que tu no te l'esperis, perquè crec que centra més en construir-lo bé i que quan es doni aquest gir tingui lògica, que no pugui ser d'una altra manera, que no puguis dir, sí, m'ha sorprès molt, però a la que hi penso una mica, espera, això no m'està quadrant. No, crec que prioritza el fet de fer que la seva història tingui sentit. I en aquest cas a mi em va funcionar molt, també he de dir que alguna cosa em va sorprendre, que això sempre està bé, però que fins i tot si no m'hagués sorprès, doncs ho hauria pogut apreciar precisament per això, perquè s'encarrega de que sigui una història excitant, una història que t'atrapa, però que no ho juga tot a donar un cop així efectista. Llavors, si us ha cridat l'atenció, jo us recomano llegir a la CJ Tudor aquest llibre, qualsevol altre dels seus, jo encara n'he de llegir algun, però en general és que us els puc recomanar tots. Aquest mes de maig també vaig llegir un dels llibres dels quals us havia parlat a l'abril, que m'havia comprat a l'abril, bueno, era una prevenda, no?, que em va arribar a l'abril. Quants cops pots dir abril en una frase? I es tracta del Familiar, de l'Eli Verdugo, que era aquesta edició tan xula, que crida tant l'atenció i que tenia una mica de por a veure si m'agradaria o no m'agradaria, però bueno. I us he de dir que sí, que m'ha agradat el llibre. Per mi és difícil trobar l'Eli Verdugo que vaig trobar a Six of Crows. Crec que, bueno, va ser cosa d'una vegada. Però estic contenta perquè després de llegir les dues primeres entregues de La novena caça, m'he retrobat amb un Eli Verdugo que jo reconec una mica més d'aquells llibres, ja us dic. Per mi no arriba a aquell nivell, tampoc jo no estic en el moment vital en el que estava en aquell moment, però amb aquest llibre he tornat a gaudir moltíssim d'aquesta autora. Per refrescar-vos una mica la memòria, aquest llibre va sobre la Lucia Cotado, que és una serventa al Madrid de l'Espanya del segle d'or. És una serventa que té una mica de màgia, però màgia per les petites coses. Màgia per arreglar un descosit d'un vestit, màgia per arreglar o per tornar bo el pa que s'ha cremat, coses d'aquestes. I ella ho fa servir, doncs, una mica al seu favor, no?, per treballar a la casa on està treballant i ja està. I a més, amaga un secret, que és que ella és jueva, i amb la Inquisició per allà al voltant, doncs, no convé que ningú sàpiga que és una jueva en teoria conversa. Però un bon dia, la dona que la té empleada es dona compte d'aquest poder que té la Lucia, i sent una dona que dins del que seria l'aristocràcia o de la gent benestant no està tan ben posicionada, doncs intenta fer servir aquest poder de la Lucia per guanyar-se el favor d'altra gent, aconseguir, doncs, escalar una mica posicions dins de la societat. I en una d'aquestes, mentre està exhibint a la Lucia,
se n'entera l'exsecretari del rei, que està intentant reunir Milagreros per tornar-se a guanyar el favor del rei, que està una mica picat per allò de l'armada invencible. L'exsecretari del rei organitza una competició entre aquests Milagreros, que són gent capaç de, doncs de que Déu parli a través d'ells i de fer coses increïbles, per això, per guanyar-se el favor del rei. I la Lucía serà una d'aquestes que competirà. I ho farà amb l'ajuda de Guillem Santàngel, que és el familiar. Un personatge molt estrany, al que tothom li té molta por, que no se sap gaire bé d'on ha sortit, que sembla que hagi viscut durant segles, i que li ensenyarà a la Lucía a explotar el potencial que té. El que més m'ha agradat d'aquest llibre han sigut els personatges, que són personatges agradables, amb els que pots empatitzar, però que tenen les seves motivacions i que per fer el que vulguin estan disposats a anar on faci falta. Què passa? Que la gent que els envolta és tan dolenta, tan horrible, que per molt que l'alini aquests dos no pots evitar anar amb ells. A més, a poc a poc va aflorant una relació romàntica entre la Lucía i el Guillem Santàngel, que per mi potser ha sigut una mica precipitada i m'ha semblat que l'autora no sabia molt bé si centrar-se en una cosa o en l'altra. Potser m'hauria agradat que ho equilibrés una mica més, no?, aquest tema de la competició fantàstica i la relació entre aquests dos personatges que per separat m'agraden, però junts m'ha faltat de trobar-hi la química o el motiu pel qual aquestes dues persones s'agradarien l'una a l'altra, cosa que puc arribar a entendre, però que m'hauria agradat que s'expliqués més. Però en general, res més a dir, és un llibre amb una ambientació fosca, que sembla mentida que sigui la primera o de les primeres vegades que es fa servir per un llibre de fantasia, no? Sembla ideal. I jo diria que si us agrada llegir fantasia, sobretot fantasia urbana, potser no tant fantasia d'aquestes de tipus Tolkien, Joc de Trons i tot això, doncs que no us ho penséssiu i us llegíssiu aquest llibre. El mes de maig també va ser el mes que vaig llegir un dels llibres que tenia moltes ganes de llegir, que tenia en digital, i és The Haunting of Bellwood, de la Gwendolyn Kiste, i que em cridava l'atenció perquè tracta de què passaria si el fantasma que t'està acusant si fos tot un veïnat. M'explico. Tenim un personatge del qual ja no recordo el nom, això us pot començar a dir la relació que vaig tenir al final amb aquest llibre. Un personatge que fa 20 anys era fora del seu veïnat, un veïnat que odiava amb totes les seves forces, ella i dos amigues més, i aquest veïnat de cop es va convertir en un fantasma. Tota la gent que hi havia al veïnat es van quedar atrapats en el temps en aquell moment. I ningú pot traspassar les fronteres, només ella i les seves amigues, però estan tots atrapats en aquell moment, és a dir, no poden interactuar amb ells. S'han quedat en el moment que estaven. Aquest fenomen va ser supermediàtic al moment, però amb el temps la gent va anar perdent l'interès i anys després un grup d'investigadors va anar a buscar a la protagonista per veure si ella podria entrar al veïnat un altre cop, perquè fa anys una de les seves amigues ho va intentar, el que passa és que no va sortir gaire bé, es va tornar una mica tarada. Llavors, la van a buscar ella, han anat a buscar l'altra amiga prèviament, que els ha dit que no, i ella és com l'últim recurs que tenen. I per una cosa o per l'altra, vull dir que té una vida ara mateix que no li agrada, no té res a perdre, diu que sí. I va fins allà i s'ha d'enfrontar, doncs, mai millor dit, amb els fantasmes del passat. Allà li queda la seva mare i la seva germana petita, que és sobretot per qui torna. És una novel·la de fantasmes que jo entenc el que vol fer, i em va cridar l'atenció per això, però que no sé si arriba a fer-ho amb gaire èxit. D'una manera molt evident fa servir aquests fantasmes, no?, per parlar d'un trauma no superat. I sí que hi posa una mica de misteri de per què va passar això, per què va quedar aquest veïnat, aquest conjunt de cases atrapat en el temps, però ni és prou intens de la banda emocional com perquè tu diguis, vale, m'interessa això, ni el misteri és prou misteri com perquè et quedis per l'altre. Llavors, per mi va ser un llibre una mica descafeinat, no em creia els personatges, li tenia moltíssimes ganes, és veritat, perquè em sembla una premissa molt potent, però al final es va quedar en res per mi. Després vaig llegir Someone Like You, de Roald Dahl, que és un llibre amb 15 relats seus, tot i que l'últim són com 3 relats dins d'un relat. Relats per adults de Roald Dahl que jo no havia llegit. Crec que no havia llegit res de Roald Dahl que no fos per nens. Roald Dahl és un dels autors de la meva vida, va ser, jo crec, que el meu autor preferit de quan era nena. I bueno, llegir-lo ara de gran
amb una obra per adults, perquè sí que l'havia llegit de gran, havia llegit Fantastic Mr. Fox ja d'adulta, però no havia llegit, doncs això, la seva ficció per adults, doncs era una cosa que tenia ganes de fer, però alhora em feia por, perquè no sabia si m'impactaria de la mateixa manera, i he de dir que no m'impacta de la mateixa manera, que m'agrada molt més quan escriu per nens, però que em segueix semblant un geni. Els relats que hi ha a Someone Like You són bastant desiguals, sobretot que pel principi m'agrada molt més que els del final, l'últim se'm va fer insuportable, però hi ha relats en aquest llibre, en aquesta col·lecció de relats, que són una genialitat. Tu mires en perspectiva i saps que allò es va escriure als 40, 50, 60 i encara impacta més, perquè són coses que potser nosaltres donem molt per suposades, però fa un treball amb els personatges i amb les expectatives que segurament en el seu moment doncs, va ser molt més innovador. Una cosa que m'agrada molt és que en aquests relats s'hi veu una mica del rol del persona, no? amb les seves dèries i això, i aquest llibre el vaig llegir per un club de lectura en el que participo, que és en anglès, i es va parlar de la biografia de Roald Dahl, que ara tinc moltes ganes de llegir per saber-ne més d'ell. Sí que és una figura, doncs, amb els seus clariobscurs, però jo tinc ganes de saber-ne més perquè, bueno, una persona que jo admiro moltíssim, sigui com sigui. I sí, sempre es fa difícil parlar d'una col·lecció de relats, però la valoració que en faig en general és positiva, tot i que hi hagi, ja us dic, cap al final relats que no m'han agradat tant, però que no embruten la resta de l'experiència, precisament per ser relats, perquè els pots valorar per separat. En fi, després per l'altre club de lectura del que vaig, que és Entre Amigues, vam triar Quino és Miami, de Fernanda Melchor, i me'l vaig llegir rapidíssim. O sigui, jo el vaig agafar de Biblio perquè era conscient que era un llibre molt curt i vaig pensar que en aquest moment, perquè estic tenint una temporada una mica convulsa, vaig pensar que em podia anar molt bé i el vaig devorar. De veritat, jo volia que em durés més perquè així el tinc més fresc quan quedem i parlem, però és que em sembla que les altres encara no se l'han començat i jo ja me l'he acabat. En fi, Aquí no és Miami és una espècie de cròniques de la Fernanda Melchor sobre Veracruz, que és d'on és ella, i que parla del narcotràfic, però és que ho fa des de tantes perspectives diferents. És un llibre, jo crec que és un dels llibres més únics que he llegit mai, perquè, bueno, el límit entre ficció i realitat queda molt difuminat, en cap moment ella s'encarrega de fer-t'ho saber. Sí que hi ha un pròleg en el que ella explica que la seva manera d'explicar les coses, no? La seva manera de gestionar-les i de poder explicar-les. I és un llibre en el que hi ha doncs, fragments amb un to molt més periodístic, hi ha fragments que semblen, n'hi ha un en concret que és true crime, hi ha un altre que és una pura història de terror. És un tapís de peces, cada una d'elles única, però que t'explica molt bé com és aquest entorn amb el que han de conviure moltes persones i que està tocat en tots els aspectes pel narcotràfic, per la corrupció i, bueno, per una societat una mica problemàtica. Només he llegit dos llibres de Fernanda Melchor, aquest i Temporada de Huracanes, i sempre em sorprèn. Vam agafar aquest ja perquè una altra companya i jo l'havíem llegit a Fernanda Melchor i a les dues ens havia agradat molt. I és això, és que sempre sorprèn, perquè fins i tot sense saber què esperar-ne et porta una cosa molt inesperada i tinc ganes de llegir més d'ella, és única. Després vaig llegir, sobretot perquè tenia ganes d'acabar alguna de les 1000 sagues que tinc començades i perquè és una biologia així que era fàcil, només havia de llegir aquest llibre i ja acabava, He Who Drowned the World, que és la segona part de, no sé com es deu dir, la biologia, l'emperador radiant, bé, no ho sé. La primera part és She Who Became the Sun, que està en castellà, la segona part encara no hi és, però si van traduir la primera espero que la segona també i que arribi a més gent. I aquest llibre és un llibre de fantasia molt entre cometes, perquè els elements fantàstics són amb comptagotes, i que de fet molta gent va quedar decepcionada amb la primera entrega, jo entre elles, perquè es va publicitar aquest llibre d'una manera que no era. A la segona entrega ja vas d'una altra manera perquè ja saps una mica més què esperar-te. Però el de la primera entrega trobo que va ser una mica xungo, perquè molta gent jo crec que es va despenjar allà. És un llibre de fantasia, molt fantasia, històrica, que passa a la Xina, i on seguim a Zhu Xiongba, que és una noia que no té destí. Quan és petita, el seu germà, una endevina, li vaticina que tindrà molt èxit i que pot aspirar a la grandesa i que ella no té destí. Llavors, en el seu poble, que està assolat per la fam,
i la sequera, hi ha moltes morts, entre elles el pare de la noia i el seu germà. Llavors ella el que fa és començar a fer-se passar pel seu germà i reclamar aquest destí que era per ell. En el primer llibre la seguim quan se'n va a un monestir, sobretot per trobar una manera de sobreviure, ordenar-se monjo d'aquest monestir i començar a viure amb ells. I bueno, la veiem passant una sèrie d'aventures fins a arribar a convertir-se en la capitana d'un petit exèrcit que tindrà l'objectiu d'acabar amb el règim dels mongols. I per altra banda seguim una família que sempre ha servit molt bé als mongols. Són dos fills adoptius i un pare. El pare i un dels fills se li dona molt bé tot això de l'exèrcit i l'estratègia, però l'altre fill doncs, ha sortit amb una mica més de manya per les arts i tothom el desprecia, una cosa terrible. Passen coses al primer llibre de les quals no us puc parlar perquè seria spoiler i tal, però bueno, seguim també doncs, aquesta perspectiva i sobretot la del seu general, que és un eunuc, que és un personatge que a mi em va agradar moltíssim, però és un personatge difícil de pair perquè és un fill de ser mare. I que a més l'únic que vol, si bé està al servei d'aquesta família, que està al servei dels mongols, i l'únic que vol és venjar-se del gran Khan perquè va matar la seva família i és qui el va fer un eunuc. Llavors té allà doncs, una agenda oculta i a més està super torturat perquè ha de trair aquesta família i a un dels fills, amb el que es porta molt bé, excessivament bé, ha de viure aquesta vida com dividida. En el primer llibre ja s'explorava molt l'expressió de gènere, no? La identitat de gènere. Tenim una noia fent-se passar per un noi, tenim un home que no té genitals i que això ha fet que tingui un aspecte molt més feminitzat i que la societat repudia. El germà que us he dit que no és tan bon combat. Llavors l'autora se centra molt en aquestes diferents maneres d'expressar-se i tal. I aquests tres personatges de fet són els que estan més presents en aquest llibre. Bona cosa perquè són tres dels personatges més interessants de la primera part. Puc dir molt poc de la segona part sense spoilejar-vos el primer i és una pena perquè si us el volguéssiu llegir no us voldria haver dit res. Però bàsicament, doncs això, continuem explorant bastant els mateixos temes, s'intensifica molt més aquí, és un llibre molt més fosc, fent tots els personatges torturats, sobretot pels fets del primer llibre, i això, és un llibre superintens, amb molt trauma, tothom porta una motxilla carregadíssima de pes. I per una part m'ha agradat, perquè fa que tot sigui superèpic, però per l'altra cansa tant que tots els personatges siguin tan intensos tota l'estona, és una cosa, i mira que m'agrada que ho siguin, però trobo que Shelley Parker Chan ho podria haver equilibrat una mica, perquè és això, costa estar gairebé 500 pàgines acompanyant aquesta gent. I l'altra queixa que tinc és que Zhou Chongba, per mi el primer llibre tampoc és que fos molt interessant, però en aquest, ja us dic que de segur és el personatge menys interessant de tot el llibre. Presenten a part dels personatges que us hem dit a altres i són tots molt més interessants que ella i li roben el protagonisme. Sobretot perquè Zhou Chongba queda molt encapsulada dins del seu desig d'arribar a la grandesa i d'aconseguir grans coses. I dius, sí, bueno, però i què més? Què vols a la vida? Qui ets? No sé, és una biologia que m'ha agradat, a la qual li trobo bastantes pegues, però m'ha agradat igualment, i que no recomanaria a tothom. És una saga bastant feixuga. Si us agrada l'estratègia en combat i que hi hagi molta exploració de personatges, està bé, però ja us dic, fins i tot l'exploració aquesta de personatges s'acaba fent pesada aquí, perquè són moltes pàgines i hi ha gent que està tota fatal del tarro. I per acabar vaig llegir un cozy mystery que em van fer arribar a un professor de la meva facultat, bueno, de la meva exfacultat, perquè ja estic graduada, i que tenia molts elements per agradar-me i que no m'ha agradat gens. De fet, li he agafat bastanta tírria. És The Little Bookshop of Murder. Té llibreries, té assassinat, jo no sé què més necessiteu, però suposo que el llibre sigui bo. I en aquest cas no puc dir que ho sigui. Seguim a la Summer, que és una noia que recentment ha perdut la seva mare, així de sopetón, li va donar un infart i torna al seu poble. A més està passant un moment convuls a la seva feina, ella és una investigadora dedicada a la literatura de Shakespeare, ensenya en una universitat, però hi ha hagut un incident que ha fet que s'hagi d'allunyar de la docència i de la vida acadèmica.
i això, allunyar-se de tot, i arriba just en aquest moment en què la seva mare es mor. Llavors se'n va a tornar al seu poble natal a fer-se càrrec una mica, doncs, de les coses de la seva mare, i mica en mica es va donar en compte que potser la mort de la seva mare no ha estat tan natural com els hi semblava, per motius que m'han semblat sumament estúpids, com que li ha donat un infart sense tenir cap avís previ, o no li ha passat mai a ningú. No es moren milers de persones a l'any d'un infart sense que hi hagi hagut un avís abans. Bueno, en fi, és igual. I altres coses que, bé, pistes deixades per ahí que no tenen gaire coherència. A més, aquesta noia és sumament snob, odia la llibreria que tenia sa mare, perquè la llibreria aquesta era de sa mare, una llibreria que li encantava a tothom, a primera línia de platja, i que anava la gent a buscar llibres de misteri i novel·la romàntica. És en el que s'especialitzava i el que volia la gent quan anava allà, en aquest poble de platja, a passar l'estona. I ella és super snob i no li agrada el que venen, i està jutjant a tothom que entra a comprar llibres. Bueno, en fi, que evidentment no és el que pensa l'autora, perquè l'autora està escrivint un llibre de misteri, no? De cozy mystery. Però és que en cap moment la Summer fa un clic, o sigui, sí que es llegeix un llibre pel club de lectura en què estava sa mare, i diu, ui, no puc creure que m'agradi el llibre romàntic, no sé què, ah, ui, quina ironia. Però no fa un clic en cap moment de dir, vale, ha sigut una pedant de merda, igual baixa del pedestal en què t'has posat tu mateixa i deixa de jutjar la gent. No, en cap moment fa això. Al voltant d'aquesta Summer hi ha un munt de personatges que molts d'ells podrien haver sigut el mateix, és a dir, no necessitava tantíssima gent al seu voltant perquè no aporten absolutament res. La investigació que fa, com es van desvetllant les pistes, no té cap mena de sentit. I a més, ja no és que sigui això, que sigui una trama que sigui poc creïble, que no enganxi, que no sigui prou interessant, perquè la veritat, us he de dir que aquest llibre me'l vaig llegir superràpid, sobretot perquè és com una redacció d'un nen de primària. Doncs això, no costa de llegir, és molt fàcil d'anar passant una pàgina i l'altra i ja està. En fi, però és que a més, està ple d'errors. Errors de consistència, del nivell de canviar noms de personatges, errors gramaticals, errors que dius, aquest llibre se l'ha mirat algú abans de publicar-lo? Un editor? Un corrector? Jo entenc que a vegades se't passin coses, però és que està el llibre ple, i jo vaig pensar, ets tu, però no, vaig veure altres ressenyes que també ho deien. I que jo, que no sóc, que la meva llengua materna no és l'anglès, me'n doni compte, jo no sé què pot ser llegir aquest llibre si ets angloparlant. En fi, aquest llibre sí que no el puc recomanar absolutament ningú, ho sento, no. És que, o sigui, us agraden les llibreries? Bueno, doncs pues, aneu a una llibreria, perquè aquest llibre sí que hagués de fer que sobra. Bé, i en aquest to tan positiu acabem el wrap-up de les lectures de maig. He tingut lectures bones, també, recordeu. I res, sense res més a dir, ens veiem en el proper vídeo. Apa-siau!